bona tarda. Ara ens trobem amb el delegat de Cultura de les Terres de l'Ebre, una persona força important en aquesta diada que relaciona la literatura i la cultura també. Una mica va tot lligat. No, Ferran, benvingut. Gràcies. En primer lloc, m'agradaria parlar de literatura arrelada al nostre territori, a les Terres de l'Ebre i a la comarca de la Ribera d'Ebre, concretament. Literatura ebrenca, en diem, no? Sí, des de ja fa moltes dècades podem dir que la nostra literatura té una presència als llocs on ha de ser, no? A les biblioteques, a les llibreries, als mitjans, i jo entenc que com a conseqüència d'haver tingut escriptors de referència ja fa uns quants anys, sempre se cita els mateixos noms, però és que jo crec que és inevitable de ser així, Sebastià Joan Arbó, Artur Bladell de Zumbila i Jesús Moncada són els tres grans referents. I com a conseqüència d'haver tingut aquests autors que van ser els que van d'alguna manera catapultar la nostra presència a tots els aparadors públics, els últims anys hem tingut fornades de joves escriptors que estan traient uns llibres amb uns resultats en forma de qualitat, en forma d'èxit de vendes, que ens fa pensar que sí, que estem en un bon moment. D'acord, de quina qualitat literària en parlem aquí a les comarques de la Ribera d'Ebre, concretament? El gènere que sempre acostuma a tindre més ressò mediàtic, que podríem dir així, és la novel·la. I ara, per exemple, a la Ribera d'Ebre, de fet, a Terres de l'Ebre, jo avui mateix a TV3, que és un mitjà prou potent, he vist com quan parlaven d'autors ebrencs citaven tres autors de la Ribera. La qual cosa pot ser, si tu vols, casualitat, però és una bona notícia per a Terres de l'Ebre, però també, sobretot, per a la gent de la Ribera. I parlàvem de la vigència d'Andreu Carranza, naturalment, l'últim premi Josep Pla, també Miquel Esteve, el nostre autor local, amb una cinquena novel·la que ja hem dit una i una altra vegada i no ens cansarem de dir que entenem que molt probablement tindrà una projecció potentíssima, i també indiscutiblement Marta Rojals, que tot i que no té novel·la per al Sant Jordi d'enguany, hi ha un llibre que recull els seus articles, i crec que a VilaWeb i al diari Ara, tinc entès, sí que arrossega uns èxits de vendes amb les seves dues primeres novel·les, que ha sigut número 1 en vendes setmanes i setmanes. Per tant, Carranza, Miquel Esteve i Marta Rojals són tres noms que estan, diríem, en primera línia. D'acord, i si parlem de cultura i tradició a la comarca, un dia com avui en Sant Jordi, de quina manera valores la quantitat d'actes que se celebren arreu de la Ribera d'Ebre? Nosaltres tenim unes poblacions i moltíssimes persones que es dediquen a activitats molt pròximes, directa o indirectament, a la cultura, que per descomptat per Sant Jordi centren els seus esforços a organitzar actes participatius de difusió de cultura, de difusió de les nostres lletres, però també arreu de tot l'any hi ha molta manifestació cultural de diversa índole i pots anar buscant en un poble o en un altre, cadascú d'alguna manera ens aporta aquella denominació d'origen pròpia, ja sigui en música, ja sigui en arts plàstiques, ja sigui en teatre. Tenim la sort de tindre, i després també, molta tradició heretada que l'hem sabut conservar, que l'hem sabut transmetre, i això jo crec que és un dels actius més potents que tenim a les nostres comarques. D'acord, doncs ja només ens queda que ens recomanis un llibre per aquesta diada com la de Sant Jordi. És una mica delicat això de recomanar. La sort que tenim és que hi ha tanta oferta que la gent pot remenar, triar, i hi haurà molta cosa bona. D'entrada, els autors nostres. Jo, naturalment, he de recomanar Miquel Esteve i els autors de la comarca, com he dit també. Però és que a Terres de l'Ebre i arreu del país hi ha autors molt bons. I després tenim esplèndides traduccions d'autors, i fins i tot qui pot llegir en anglès, en francès i en altres idiomes, millor, no? Però tenim esplèndides traduccions dels autors internacionals. Avui, per exemple, teníem a Ken Follett a la Rambla de Barcelona firmant llibres, no? Tenim traduccions molt bones d'autors internacionals que val la pena que les coneguem tots. D'acord, doncs moltes gràcies, Ferran, per haver vingut aquí en representació de la Delegació de Cultura de les Terres de l'Ebre. Gràcies a vosaltres.